Aquest es diu Els meus amics, i diu, hi ha una cita d'Horaci que diu: no escric per a qualsevol, sinó pels meus amics. S'enamoren, pateixen, somien, tenen atacs de nervis, s'estimen, s'odien, no poden deixar de fumar, busquen feina, treballen, s'avorreixen, són lletjos, són guapes, són calbs, s'afaiten, es deixen barbes, depilen, recorden, s'angoixen, s'emborratxen, mengen, resen, dubten, ploren, vomiten, riuen, prenen pastilles, van al metge, van al cinema, es masturben, llegeixen el diari, es rendeixen, passegen, es perden, es toquen, es besen, es troben, es droguen, es moquen, s'abriguen, s'abracen, es cansen, s'aturen, es moren, s'enganyen, pensen, menstruen, prometen, es miren, són tímids, no es lleven, s'ennueguen, respiren, s'espolsen, renten els plats, fan cap vana, fan l'amor, se suïciden, copulen, esperen, desesperen, ressusciten. Llavors, quan tu no hi siguis, aquest està dedicat al meu pare, que es va morir fa 3 anys, però bueno, es va morir però jo no m'ho acabo de creure. Una forquilla de memòria em servirà l'alè quan tu no hi siguis. M'aturaré de tant en tant per escoltar la pinta del record com et pertina. Jo aniré barbut i escavellat quan tu no hi siguis. Al fons del vent apiraré llunes i grills quan tu no hi siguis. Tindré pressa i estaré de part dels morts i t'escriuré poemes d'òlibes i boires. No m'acomiadaré. Història d'una història. Després de tantes vides d'acudir als mateixos llocs sense trobar-nos, ens tornàrem a creuar per esdevenir novament desconeguts. La vida, una fracció imprecisa entre dues morts. Soc fet de por. És per això que només conec la distància. L'avern que m'esclou del cercle en llum on dansen les veus. Vegetarianes, drogadictes, esquizofrèniques, urgents, endecasíl·labes, inflables, invisibles, miserables, repetides, anorèxiques, bulímiques, inevitables, santes, assassines, avorrides, insaciables, coixes, depressives, violadores, violinistes, masoquistes, de maduixes, salvavides, impossibles, malpagades, trapecistes, narcisistes, exhibicionistes, a curt termini, allargadisses, dolces, agradolces, en blanc i negre, de tot color, salades, soses, afligides, descarades, geperudes, generoses, tot terreny, diabètiques, estranyes, estrangeres, lesbianes, hipocondríaques, noctàmbules, insomnes, somiatruites, terroristes, embanades, desemparades, insufribles, penjades, despenjades, possessives, constipades, asmàtiques, solistes, enganxoses, fòbiques, neuròtiques, amfíbies, africanes, portugueses, caçarrenques, m'agraden totes. I aquí va una... Bueno, és una cita, un tros d'un poema del Casas, que com que parla de l'art, doncs he pensat que potser és. Diu, l'arba d'una altra cosa, que pixes nano, no trenca bales, no invoca papus, ni escata mules, ni palpa pepes, obre finestres per les ànimes deixant-hi rastres d'obres anònimes. Bueno, també hi ha, relacionat amb aquest, sobre l'art, art és quan obre la boca l'Enric i la tanca el Margarit. I ara que l'amor ens ha deixat d'estimar, què farem, vida? Quina cosa serem? Me'l prefereixo brut de sang que net de vida, papanates que senyors de ferm pensar. Jo, que hi era sense ser-hi, avui que hi soc per si de cas, me'l tinc l'etern costum de no tenir-ne, però els costums s'arrapen a la set de l'os, i em sé perdut, i no me vinc a fer volar impossibles. I és que cal morir-me'n per saber que no m'he mort. Me'l prefereixo brut de sang o de carbons, me'l prefereixo fosc i al fons, molt lluny, que és bosc de nit i ple d'enllocs, que la migranya vostra, gris. Aquest es diu Veu, i porta dues cites, un de l'Alejandre Pizarnik, que diu, si diu agua, beberé, si digo pan, comeré, i un de Mateu, que diu, demaneu i us serà donat, cerqueu i trobareu, truqueu i us serà obert. I diu així, desfilen a les fosques a l'as sense lau, fantasmes, i també hi ha noms sonàmbuls repetits inacabablement. Si vens de nit a despertar la nit com aquesta, fes un trànic com l'aigua i ve una barca nova, amb la desconeixença teva, els rems assedegats i bufa. Jo t'espero dins, sóc el paper mullat, la tinta fosca. Tu quan t'has sigut l'home del sac que tot t'ho has amagat. Trairem el fetge per la boca, mor el peix avui demà ja ve passat. Quan torni a la llum, a la primera que arribem, jo no, seràs això que passa al cel quan hi veiem. Seràs el blau i qui desperta els llamps, allaus de núvols desfermats i calma els horitzons t'avís del vespre. Quan ja no et calgui la paraula tindràs veu, la veu més teva, tu.
Repeticions. Aquest està dedicat a la Blanca Llum i diu: petits i llunyans, que ve si llunyans de les fosques, ferits i buits, fruita que sagna, com rodola i torna si és plena de queixalades. Em fosqueixo. Aviat caurà el pinyol i tornarà el bon temps. El temps sense temps d'un altre enllà molt més endins del que de ser ho podria. Ens hi pondrem d'arrels? Ja no hi ha fites. Hem sabut viure estimant, morir d'amor. Què més voleu? Aviseu-me quan s'acabi això, No. Aquest és... no sé com dir-ne. Bueno, mística japonesa. Tao no té res. Tao s'ho ha buscat, et diran. Sí, però Tao què? Tao queda igual. Anem. Es veu que quan hi ha guerra, si no hi vas et maten. En la meva carrera d'obstacle només hi ha un, jo. Recordo un dia que tots els de classe els van castigar de cara al professor. Tu agafa una flauta i posa't davant de la cobra. Ja veuràs qui la balla. Basat en fets reals. Me n'he anat a dormir des del petó més dolç del planeta i m'he llevat que em ficaven el dit al cul. Estima les persones que t'estimen, perquè un dia les seràs. Felicitat. Quina sort. Demà, quan em desperti, em posaré el CD que acabo de xurrar i encara no he tingut temps d'escoltar. Pujaré la persiana del tot i fumaré. Aquest està dedicat a ma germana. Podem o no ser mil coses, però una no ens la treu ni Déu. Som els millors germans del món. I aquest està dedicat a la Debo. La Debo és una nena que, bueno, autista, que no té... bueno, és cega també, sorda, no mou mig cos. Bueno, jo crec que és una de les persones amb qui hem parlat més. A tu, que mai no llegiràs això, passa'm el mà per la cara. A tu, que em sents com jo mai et podré sentir. A tu, que no fas compliment, sinó complint amb l'únic compliment que ja complir, ser tu. A tu, que t'has negat a caure en trampes de rellotgeria i ho has aconseguit. A tu, que lluites més que tots per ensenyar-nos que el combat és que no hi ha combat. A tu, que ens dones pau fins i tot quan dones guerra. A tu, que desprens allò que ni totes les primeres d'un sol glob. A tu, que jugues a ensenyar-nos a jugar. A tu, que sent-hi per què ens calen fades. A tu, que surts als marges del poema. Posa't gronxadors a les pestanyes i quan ningú no miri, mira'ls a tots i pica d'ullets. Guaita'ls com salten i run, semblen nous. Tinc una lluna que m'abriga a les muntanyes. Sóc un pes que penja entre dues valls. Les fulles em fan pessigolles i no ho sap ningú. A la tardor la vida descansa i mai descansa. Aquí on la terra, on l'aigua que se'n passa inventa fonts. M'hi faré un niu i no ho sabrà ningú. M'hi tancaré 100 anys i dormiré fins les arrels més dures d'acabar. Revolució. Hem pres el color dels invisibles per passar les fosques i en silenci. És la revolució dels fugitius, aquesta. Sense precinte. Tot és mentida de veritat i viceversa. Versa'm, digues. Fes-nos hàbils amb la boca. Dóna'ns, ves-me. Crida, va, que no et tenques. Però a mi sí.
que és del que es tracta. I vola. Vola que s'acaba l'aire. Jo sóc un humà, es veu. Breu, picat d'errors, el més mortal. Se'n pots fer canelons, si vols. Però així, crida, va. Fes que s'obrin totes les finestres del veïnat universal. I versen, vola. Vola tu que ets un pardal bas amb piles alcalines. No vulguem entendre per què una substància fa una imatge i no en fa una altra. No esperem arribar al fons tampoc, que és molt amunt. És lluny i jo sempre acabo tornant. M'esperen no sé com, persones que no hi són, però que per no ser-hi sols poden ser aquí, mussols. Dom, pren, l'amor. Tu no penja, tu de què parlàvem? Era el temps que no era. Quan hi som sempre és el temps que no eres. I passa, trist, només és trist. Després és trist. Després, però ja no passa res. L'amor. El dolor també es va desgastant, com tot, com toca, els anys. Una pel·lícula que salta, una pel·lícula de Super 8. L'amor. L'amor són nens jugant i eterns. Dom, que dins del projector no envellirem. Pren, saltem. No és trista la tristesa ni el dolor fa mal. Comprendre la tardor és això. Escolta aquest silenci inexistent. Tot és més vell. També l'amor. Qui són aquesta gent que corre pels carrers? Ja saben qui són aquesta gent? Són vius aquesta gent? On van? Què fan? Tenen família aquesta gent? Pensen? Senten? S'ennueguen a vegades? Com és que no criden? Com és que no s'abracen? Que potser saben alguna cosa que jo no sé, aquesta gent. I jo? Que potser formo part d'aquesta gent, jo? Des de quan pensar delicte? Des de quan la valentia és cosa d'homes? Des de quan fer el boig és una bogeria? Des de quan s'ha de menjar a les hores? Des de quan enamorar-se és cursi? Des de quan els policies són persones? Des de quan està mal vist plorar? Des de quan s'aprenen a les escoles? Des de quan el món és nostre? Jo pago, tu pagues, ell paga, nosaltres paguem, vosaltres pagueu, ells cobren. Instruccions. Tocar-li els ous a la rutina, doctorar-se en optimisme, fer l'amor sempre que es pugui, no parlar amb la policia, regalar-li flors a la florista, pujar els graons de 2 en 2, desorientar les brújoles, seure a la darrera fila, treure el cap per la finestra, no tirar petons a les escombraries, despullar-se en públic, no tenir bandera, enamorar-se de les que s'arrenquen. Cara dura. Joder. Diré que no sóc res, diré que sóc covard, diré que penso massa, diré que tinc amics, diré que mato mosques, diré que visc de nit, diré que omplo cendrers, diré que em faig malbé, diré que dormo molt, diré que no em crec res, diré que m'ho crec tot, diré que em contradic, diré mentides, diré la veritat. Aquest és... Bueno, la dic amb ma mare perquè li agrada molt. Ara apagaré aquest llum i no m'adormiré. No sé si crec en Déu, però per si de cas, com que t'estimo i estàs trista, resaré. La nostra nit és una boca oberta a l'estació dels insaciables. Un juga a la lluna plena sense casc. Saltar-se els dies, els del dia a dia i els que fan conjunt amb l'endemà. La nostra nit són 3 en ratlla, 2 que fan l'amor sota l'escenari, un marca passos que fa esses, cap que lliga caps, que amb trucs de bruixa trenca brújoles i a cops d'agulla anestèsia rellotges, que de llit en llit, de barra en lliure en barra fixa salta, no s'arronsa i et demana foc i te la toca. És un obrir-se de somriures i un partir-se de vergonyes, copa llarga i peus descalços per reptar cames amunt. La nostra nit de serpentines, un parèntesi, 2 anys de gel, 3 de saber-si, 4 que s'hi troben, 5 que se la juguen, 6 que hi donen corda, 7 que se l'empassen, 8 que la devoren, 9 que se la inventen, 10 que hi posen nota, 11 que no paguen, 12 campanades, 13 campanades i saltar fins conjugar els estels amb l'alegria. Quan sigui mort, no seré mort. I quan no sigui mort, seré. Quan no sigui mort ni viu, sinó tot el contrari, deixaré obert el parèntesi. Sent jo, seré vosaltres. Sent vosaltres, tot. Quan em converteixi finalment, i lluny del temps i els seus projectes, en el que sent amb vosaltres soc. Quan sigui prou, sense que em calgui ser. A peu coix volo, a peu pla nedo, a lluna nova creixo, a insomni fix salto, a cel obert m'invento, a corda fluixa tenso, a joc de nervis m'encavalco, a efecte secundari m'adalero, a cor obert batego, a cap i cua em despentino, a tu t'estimo.
Ara vens, t'acostes, obriràs les mans i es posarà a nevar. Demà, quan el llevis, ja serà un ninot de neu que els nens t'hauran alçat. Sortim del llit i roden caps a l'autopista. Obrim el vi i s'espatllen els despertadors de mig planeta. Demano l'ascensor i em treus la llengua per sota la porta. Anem al bosc i cau la lluna al cap d'un boig. Agafes un pardal i tanquen tots els aeroports de França. Mengen ous i ballen les cadires del bar de la plaça. Fem l'amor i no ens toca la loteria. Encens l'estufa i sempre passen coses. No sé què pensaràs de mi si acabes existint. Si surts entre la gent i veus en què m'he convertit. Si arribes a tocar-me i sents la por arronsant-me els dits. No sé què pensaràs de mi si acabes existint, si em veus, si et sents capaç de dur-me fins la gent per fi, sabent que tampoc saps què pensarà la gent de mi. I no ha tornat a començar, això? Ah, sí? Sí. Ai, ningú diu res? Que monis. Parlant clar. Queixa't. Queixa't però a la panxa no. Queixa't. Queixa't però a la plaça no. Queixa't. Queixa't però a la platja tampoc. O sent més clar. Tens cames, ulls, olfacte, tacte, llengua, pessigolles? O ni que sol sigui una d'aquestes coses, doncs no et queixis. I ja està.